Segon classificat, trofeu Ninot del Carnaval. Organització, poca broma, del sèquit de la Reina del Carnaval 2017, concomina 23ena. Disco de Rei Carnestoltes 36è, durant el Carnaval del 2017. Escola de Ball, ens trobem enmig de la plaça La Font, s'acaba de donar el veredicte del Carnaval 2016 de Tarragona. A la nostra emissora, a Ràdio Ciutat de Tarragona, havíem llançat una enquesta que ha tingut bastant d'èxit i en la que l'Albada era la més votada, la més aclamada. Tot i així, no ha estat la guanyadora del Carnaval, ha estat Disc 45. En segon lloc, que també era la segona més votada de l'enquesta, ha quedat en segona posició, segon finalista, i per tant l'any que ve serà el sèquit de la concubina del Carnaval tarragoní. I en primer lloc ha guanyat, i per tercer any, l'Escola de Ball Nou Ritme. Anem a intentar a parlar amb el seu director, el Marc Pedraza. Bueno, ens trobem ara amb Marc Pedraza, director de l'Escola de Ball Nou Ritme, que per tercer any heu guanyat el Carnaval de Tarragona. Quines impressions teniu en aquests moments d'eufòria? Bueno, ara mateix molt contents, molt satisfets de la feina feta. Ha estat un gran carnaval, totes les comparses tenien molt de nivell, i que torni a recaure aquest primer premi amb Nou Ritme, doncs la veritat que un orgull al 100% orgullós de la meva comparsa i de la meva gent. Explica'ns una mica la temàtica que heu volgut mostrar-nos enguany. Doncs enguany hem volgut fer més una temàtica clàssica, perquè Nou Ritme considerem que el nom que tenim és per ser una comparsa trencadora, i enguany hem volgut tornar una miqueta enrere i fer una cosa més clàssica. Anàvem d'època, inspirat en un quadre de Velázquez de Las Meninas. Llavors vam fer el que és això, representava una fantasia d'època una miqueta pues, inspirat en un quadre de Velázquez. Porteu molt de temps assajant, preparant-vos, molt d'esforç, suposo, no? Realment és l'any que hem començat més tard, i bueno, preparant-lo sí que és cert que vam començar, quan vam acabar el Carnaval, vam començar a pensar en l'altre. Però el que és en acció des del mes d'octubre, no portem tampoc gaire temps. El que passa és que som un equip molt gran, i llavors l'any que ve, novament, Rei Carnestoltes. Com ho enfoqueu, això? Teniu ja alguna idea pensada? La veritat que no, la veritat que no tinc res pensat, perquè no tenia la cosa de que guanyaríem el 100%. I estava pensant més en un concurs que en un regnat. Però bueno, que això no és problema. Aquesta setmana ja ho tindré, segur. Des de Ràdio Ciutat de Tarragona us donem les felicitats i moltes gràcies, i que vagi molt bé. Moltes gràcies, merci. Nos saludem també al Daniel Ernesto, que ens acompanya, que per part de la comparsa que enguany ha quedat com a concubina, no? Quines són aquestes impressions per part de Disc 45, de la vostra comparsa? Pues molt contents, hem tingut un munt de treball, l'hem posat molt d'esforç, i jo crec que ha sigut una bona recompensa. Us esperàveu aquest resultat? Bueno, la cosa estava difícil, ja que el Carnaval de Tarragona cada vegada té més nivell i la cosa cada vegada està més difícil. Les comparses treballen molt dur per fer aquest carnaval gran, i cada vegada és més difícil classificar-se perquè estem tots a un nivell molt gran. Explica'ns una mica el tema de la vostra disfressa d'enguany. La nostra disfressa aquest any estava inspirada a Les Mil i Una Nits. Bueno, era una barreja de tots els contes de Les Mil i Una Nits, i bueno, ens hem inspirat en això per crear aquesta fantasia, perquè dins de tot era una fantasia, no era un tratge real. Porteu molt de temps assajant? Sí, bueno, portàvem fins al dia de la rua 3 mesos ja assajant les coreografies, 2 dies per setmana, 3 hores cada dia, perquè tot quedés el millor possible. L'any que ve encareu el sèquit de la concubina. Com ho espereu, això? Com ho enfoqueu? Bueno, doncs ara descansarem una mica de tot això. Hem de pensar molt, a veure què podem fer per sorprendre, perquè ja està tot molt inventat, i bueno, tenim feina. Doncs moltes felicitats i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Parlem ara amb la Tina Veiga, de la comparsa de l'Albada, que certament és la que la nostra enquesta de Ràdio Ciutat de Tarragona havia sortit com la més aclamada, la més guanyadora. Quines impressions teniu després de no haver-vos quedat amb aquest premi, però sí classificats, no? Bueno, pues estem molt contents d'estar classificats. Realment la gent està molt contenta d'haver quedat també puntuats a la vostra ràdio i anant molt, molt il·lusionats, però bueno, està molt merescut també les comparses que han guanyat.
Bueno, almenys sí que us ho heu classificat. Expliqueu-nos una mica la temàtica de la vostra comparsa d'enguany. Bueno, nosaltres anàvem d'Àngels Caiguts, bueno, no sé, anàvem així una mica més heavies, més... Negres. Això, negres, volíem anar una mica diferents, sabíem que el negre és un color difícil per la rua, però bueno, tot així vam apostar per allò i crec que va quedar prou bé. Molt bé, doncs moltes felicitats i que vagi molt bé l'any que ve. Moltes gràcies. Doncs ja ho he vist, a Ràdio Ciutat de Tarragona i de forma especial per Digues la Teva hem volgut parlar amb els protagonistes del Carnaval 2016 de Tarragona, amb els guanyadors. D'una banda, Disc 45, que l'any que ve serà el sèquit de la concubina, i per una altra banda, l'Escola de Ball Nou Ritme, que per tercer cop seran el rei Carnestolta. Però també hem volgut parlar amb l'Albada, que l'enquesta que havíem llançat a les xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona havien sortit els més aclamats i els més guanyadors. I vosaltres, què n'opineu? Us han agradat aquestes altres comparses? Opineu, participeu. Digues la teva. Digues la teva, amb Adrià Requesens.